però un any en barrica de fusta. N'hi ha que ja han trobat la seva cervesa preferida. D'altres aposten cada dia per un estil diferent. La de blat, la de lúpulus, la negra, la malta i la hivernacle. Aquestes són les 5 varietats de cerveses artesanals que ens ofereix Cerveses del Montseny. Un plat amb una àmplia varietat de formatges per acompanyar les diferents propostes de cerveses va ser el que es van trobar els catadors per un dia. Amb els consells del mestre cerveser van poder ser petits especialistes. El conductor d'aquell taller gastronòmic va explicar la composició de la cervesa i va desvetllar alguns dels seus mites. També va donar els seus millors consells i instruccions per tastar i avaluar una bona cervesa. S'aconsella deixar una franja d'espuma, tapar el got i remoure abans de fer un llarg glop. És aleshores quan es pot apreciar el veritable gust de la cervesa. La cervesa es convertia en el millor acompanyament per fer el tast de formatges, ja que es tracta d'una beguda neutra, que no modifica el gust dels aliments, a diferència del vi, que el que fa és potenciar el gust dels plats. En conclusió, un bon àpat per resoldre tots els dubtes cervesers i adquirir un nou criteri per avaluar la beguda.